Bon dia, molt bon dia, xiquets i xiquetes, mestres, pares, mares, no sé molt bé qui s'ha connectat perquè avui és un dia un poquet especial. Avui és dia 23 d'abril, el dia del llibre, i anem a celebrar-ho d'una forma un poquet diferent a com ho hem celebrat altres anys, perquè enguany, per aquesta situació sanitària del Covid, doncs no podem reunir-nos. Així que avui ho farem des d'ací, des d'Alacant, des de la seu de la Universitat d'Alacant, i bueno, en tots aquests convidats tenim la Fundació Sant Bori, l'Escola Valenciana, la Plaça del Llibre i la Cívica, i farem una sessió des d'ací, des de la seu. El meu nom és Eva Andújar i avui vos contaré 3 contes, potser 4, ja ho veurem. Moltes gràcies per haver vingut. Esteu preparats? Esteu preparades? Comencem ja! I la veritat és que aquesta primera història que vaig a contar-vos pues no és un conte. Sabeu què és? Un problema. Voleu ajudar-me, per favor? Perquè aquesta és la història d'un animalet que... com vos diria per a que poguereu esbrinar? És un animal que no camina i tampoc no va arrossegant-se per terra. No, és un animal que dona boteig. Sí? No, tampoc no és la granota. No, que va. És el conill. Un conillet preciós, l'animal més bonico de tota la muntanya. Tenia un pelatge de color blanc, suau, meravellós, uns ullets de color blau tan bonics i un naset, ting, en un toc de rosa. Preciós. Un conillet, ja sabeu, en les 4 potetes, en la cueta, sí, al mig del cul, un conillet preciós. Com són els conills, que tenen, ja sabeu, les orelles ben llargues. Però el nostre conillet no. El nostre conillet té les orelletes curtetes, com si sigueren de gatet. Per això tota la gent per la muntanya li deia «Hola, bon dia, orelletes!» I ell deia a mi no em digues orelletes, a mi em dius orellotes. Però ningú no li deia així, perquè tenia les orelles molt curtetes. Estava cansat, no sabia molt bé què fer, perquè és que les orelles, per molt que menjava, no li creixien, i ell les volia tindre llargues. Aleshores se'n va anar a parlar en el rei dels animals, que ja sabeu que el rei dels animals és el lleó, exacte. Va pujar-se tota la muntanya, perquè com és un rei, té un castell, i el castell sempre està dalt de tota la muntanya. Es va pujar a boteig tota la muntanya, que quan va arribar dalt de tot li va tocar la porta al rei. Pa-pa-pa-pam! Pa-pa-pa-pam! Bueno, el castell és molt gran, igual el rei està... Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pam! I de dins del castell s'escolta una veu que fa «Es pot saber qui és?» «Ui, rei, perdona, sóc el conillet, orelletes, me deixes passar?» «Ai, orelletes, que estava dormint tan tranquil, es pot saber què vols?» «És que jo, rei, tinc les orelles molt curtetes i vull fer-me-les grans». «I a mi què me contes?», li diu el rei. «Tu te penses que jo sóc un metge o què?» «Ai, no, jo ja sé que tu eres el rei dels animals». «Sí». «El nostre rei més estimat». «Sí». «I que eres molt intel·ligent». «Sí», diu el rei. «Oh, i que saps fer moltíssimes coses». «Sí», diu el rei. «I que eres molt guapo». «Sí», diu el rei. «Aleshores fes-me les orelles grans». I el rei no volia dir que no sabia fer-li les orelles grans, per això va dir, d'acord, et faré les orelles grans, però abans hauràs de passar 3 proves. 3 proves, li diu el conill, això és molt fàcil. Dis-me, què és el que vols? Si vols que et faça les orelles grans, hauràs de... I la veritat és que el rei no s'ho havia pensat, perquè estava l'home dormint tan tranquil. Si vols que et faça les orelles grans, m'hauràs de dur la pell d'un tigre. «D'un tigre, rei, que no m'has vist? Jo sóc un conill, com li vaig agarrar la pell a un tigre?» «Oi, ja t'espavilaràs. I a més, si vols que et faça les orelles grans, m'hauràs de portar la pell d'una mona». «D'una mona», li diu el conill, «però les mones viuen als arbres i els conills no poden pujar». «Ja t'espavilaràs», li diu. «I si vols que et faça les orelles grans, m'hauràs de portar la pell d'una serp verinosa». «Ai, no, rei, una serp verinosa no. És que tu no saps que mengen les serps verinoses?» «Clar que ho sé», li diu el rei. «Mengen xiquets i xiquetes, sobretot infantil. I a més, les mestres també». «Ai, rei, tu estàs segur?» «Sí», li diu. «Bueno, d'acord, ho faré. I així em faràs les orelles llargues?» «Vés-te'n, que tinc molta son. Vés-te'n». I el conill se'n va a casa. Se'n va a casa pensant com faré això de portar-li 3 pells al rei.
a casa agarra una motxilla molt gran i dins va omplint-la de totes les coses que li poden fer falta, per exemple una corda i una manteta per si té fred i un entrepà per si té fam i també un poquet d'aigua i moltíssimes coses que va omplir tota la motxilla, la va tancar i se la va posar a l'esquena. Camina, què caminaràs? Va arribar fins al riu i és que a aquestes hores en el riu el tigre està bevent aigua. El conill es mira al tigre i diu: Déu meu, és enorme, què faig? Li dic alguna cosa o no li dic? És que és tan gran que si li dic alguna cosa igual em menja. Però si no li dic no em faran les orelles grans. Ja sé què vaig a fer. Tigre, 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 oh, fa el tigre, per favor, quin susto m'has pegat, però conillet, tu què fas? Estàs bobo? Que no veus que et menjaré? Ai, no em menjaràs, tigre, no. Com que no? És que no m'agarraràs. Com que no? Li diu el tigre, un tigre és molt més ràpid que un conill. Sí, corrent, sí, però i nadant? Tu saps nadar, tigre? Clar que sé nadar, diu el tigre. Pues te'n faig una cursa. Una cursa, li diu el tigre? Però si guanye et menjaré, conillet. D'acord, li diu el conillet, però si guanya jo te menjaré a tu, Així va ser com es van preparar per a tirar-se a l'aigua. El tigre va fer uno, dos, i no, espera, li fa el conill, però què vols? És que tu no saps que l'aigua del riu està molt gelada, no pots tirar-te així i ja està. Per què no te lleves la jaqueta de tigre que portes i la deixes així? En eixir de l'aigua te la tornes a posar i estaràs més calentet. Oh, és bona idea, li diu el tigre. Doncs això faré. El tigre es va llevar la jaqueta de tigre que portava i la va deixar en terra. I ara sí, a la de 3, i es va llançar a l'aigua. Un tigre enorme, en uns braços enormes, les pates del tigre, les potes, que el tigre sabeu com nadava? Així no, nadava així, com si siguera un gosset. Però què fas? Li diu el conill, pues estic nadant. No, així no és nada, així no és. Com que no? Li diu, no, vinga, més ràpid, te deixo un poquet de temps, vinga, va, una avantatge per a tu. I el tigre intentava nadar. I mentre que el tigre estava nadant, el conill li va agarrar la pell de tigre i se la va guardar en la motxilla. El conill ja tenia la primera pell, la pell del tigre, exacte. Anem a per la segona, la pell de la mona. El tigre es queda en el riu nadant, a veure si arriba o no. El conill va buscar una mona, la va buscar i va trobar... Mira, ahí, vegeu aquest arbre enorme que està ahí? Allà dalt de tot hi havia una moneta. Una mona preciosa, vestida de seda, tan guapa. I el conill li diu, bon dia, moneta. I la moneta li fa, bona moneta, vols baixar a jugar amb mi? I la moneta li fa, clar, que portes vestit. No passa res, moneta, vinga, baixa, juga. Baixa, mona. Vols baixar o què? D'acord, no baixes, ja jugaré jo. I el conill va obrir la motxilla. I de dins de la motxilla va remenar i va treure... Això què és? Mira, un martell de pedra que pesava moltíssim. Qui ha posat ahí, això? I va trobar un altre martellet, però este estava fet de molletes de pa, ni pesava ni res. Mira què faig, moneta, mira. Poing, I la moneta, mirant des de dalt, des de l'arbre, va riure. Que sí, moneta, clar que sí, baixa, juga amb mi. La moneta va baixar-se de l'arbre. I el conill li va dir, mira, és molt fàcil, tu només has d'agarrar el martell i te pegues un colpet al cap, ja veuràs quina risa que et fa. I això va fer la mona, però és que es va enganyar, i va agarrar el martell de pedra que pesava molt. Sí, li diu el conill. Que sí. I es va pegar un colp al cap tan fort que es va quedar planxada en terra i li va eixir un salchichó al cap i tot, imagina't.
Ara que estava estirada en terra, el conill li va llevar el vestit de mona i se'l va guardar en la motxilla. Sort que portava una manteta per a tapar-la. Ala, a dormir, bonica. I ja tenia dos pells, la pell del tigre i la pell de la mona. Anem a per la tercera, la més perillosa, la pell de la serp verinosa. Ai, el conill se la va trobar, estava tota enroscada en un arbre, la serp més gran de totes, no havia vist mai una com aquella. El conill la va mirar i va dir, ja veureu, ja veureu. Uah, uah, uah. Plorava i plorava el conill quan la serp la mira i diu, però conillet, què fas ahí? Tu estàs bobo que no veus que vaig a menjar-te? Ai, serp, no menges, per favor, que és que m'he fet molt de mal en la meva poteta. T'has fet mal en una pota? Sí, li diu, crec que me l'ha trencat. Ai, no ho sé si t'hauràs trencat, però no pots córrer, conillet. No, que vas, m'he fet mal en la poteta. Ai, quina pena. I no pots escapar-te? Que no, com vaig escapar-me si m'he fet mal en la poteta? Aleshores, si no pots córrer i no pots escapar-te, te'n menjaré. Ai, no menges, que això fa molt de mal. No, que va, no et farà cap mal. Perquè vaig a cantar-te una cançó hipnotitzadora que no te deixarà dormit i no et faré cap mal. Vale, d'acord. I la serp es va preparar per a cantar. I el conill, que no volia que se'l menjaren, va agarrar unes servetes de terra i es va tapar les orelles. Si no voleu que us mengi la serp, agarreu unes servetes per allà on tingueu i tapeu-se les orelles, porfa. Les teniu tapades? Perquè a la de 3 la serp va començar a cantar i va fer: Duérmete, conejo, duérmete ya, que viene la serpiente y te comerá. Pero el conill... Duérmete, conejo, duérmete ya, que viene la serpiente y te comerá. Duérmete, conejo, duérmete ya, que viene la serpiente. Duérmete, conejo, duérmete ya, que viene la serpiente. Duérmete, conejo, duérmete, conejo. Tant va cantar la serp que se va hipnotitzar a si mateixa. El conillet es va llevar les servetes de les orelles. Lleveu-se les servetes de les orelles. Escolteu bé ara? Sí? El conill va veure la serp i era enorme, estava tota enroscada, però li va enganxar de la cua i va començar a estirar, i a estirar, i a estirar de la pell. Era una pell enorme, ajudeu-me per favor, estirar. I tota aquella pell se la va posar a la motxilla. I ara ja tenim les 3 pells. Tenim la pell del tigre, la pell de la mona i la pell de la serp verinosa. On hem d'anar ara? Exacte, allà, a casa del rei. Al conill li va costar un poquet més perquè portava la motxilla, però va arribar fins a la porta del rei i quan arriba, pap. Ui, s'escolta una veu que fa una altra volta. Es pot saber qui és? Ai, rei, sóc jo, el conillet Orelletes, que pesat que estàs. T'he dit que te'n vagis a fer les 3 proves. Si ja les he fet, rei. Això és impossible, deixa'm dormir. Que ja les he fet. Segur? Sí, a que sí? Aquí ho tenim tot. Li ho ensenyem al rei? Mira, rei, mira. El conill va obrir la motxilla i de dins de la motxilla va treure la primera pell. La pell del tigre. El rei quan la va veure va dir, no puc creure, com és possible que tu tingues la... Un moment. Tenim un tigre dins de l'aigua que no pot eixir perquè no porta tratge. Has sigut tu? I diu, jo? No. Mira, no sé com tens la pell del tigre, però és impossible que tingues la pell d'una mona. Sí que la tinc, mira. Torna a obrir la motxilla, busca i treu la pell de la mona. El rei es mira la pell de la moneta i diu, però és impossible que tu tingues... Un moment. Tenim una mona tirada en terra que porta un salchichó al cap. Has sigut tu? No. Mira, conill, no sé com tens ni la pell del tigre ni la pell de la mona, però estic segur
que la pell de la serp verinosa no la tens. Clar que la tinc, però li va costar un muntó perquè era tan gran tota aquella pell que quan la treu diu, mira, rei, mira, la pell de la serp verinosa. Al rei li van caure les dents a terra. Com és possible que tu tingues la serp? Un segon. Tenim una serp enroscada en un arbre que no podem despertar. Ha sigut tu. No, si ha sigut tu, que jo no he sigut, li diu el conillo, que va. Bé, d'acord? Ja tenim les 3 pells. Aleshores, què és el que volies, que no me'n recorde? Que em faces les orelles llargues. Ai, el rei no sabia com fer-li les orelles llargues i li va dir, mira, saps què farem? Vaig a fer-te un massatge a veure si... I li va agarrar les orelletes d'ací dalt. I li va donar una volteta al cap i 2 voltetes al cap. I a la tercera volteta que li va pegar, li va donar un estiró d'orelles tan fort que el conill va eixir volant per la finestra. Va tocar un núvol. Li va xocar el puny, a un pardal. I va caure en una muntanya. Quin mal que m'he fet! Ai, el meu pobre culet! I les meues pobres orelletes! Les meues orellotes! Perquè de l'estiró tan gran que li havia pegat el rei, les orelles li havien crescut i se li havien posat més roges. I saps què? Que això funciona de veritat. Que si vols les orelles del conill, només t'has d'agarrar de les orelles així dalt, que si t'agarres de veritat les fas d'elefant, però t'agarres les orelles, te pegues 3 voltes i un estiró i se't posen més llargues i roges. I si no, prova-ho i ja m'ho contaràs. Conte contat, conte acabat. Gràcies, moltes gràcies, moltes gràcies. Ahí va la primera de les històries, la que hem pogut solucionar. Ara vaig a contar-vos una història un poc de... No sé si és de misteri, si és un poc de por, no ho sé. Perquè és la història d'un animal salvatge, un animal enorme, un os que estava dormint en la seva cova. Ja sabeu que els ossos dormen 3 mesos, però en el primer raig de sol de primavera que va tocar terra, xas, l'os es va despertar. I sabeu què tenia? Pues primer de tot tenia pipi, perquè havia dormit 3 mesos, es feia un pipi que pa què. Però després el que més tenia era fam, i va dir, la primera cosa que passe per la meua cova me la minge. Si passa un xiquet, me'l minge. O una xiqueta, m'és igual. Si passa un mestre, una mestra, una directora d'escola, lo que siga, m'ho minge igualment. Així que es va amagar en un raconet de la cova i va esperar a veure si passava algú. Però per la seva cova no passava ningú. L'únic que va passar, sabeu qui va ser? Una mosca. Una mosca? No, fora. Una mosca no pensa menjar-me. A mi les mosques em fan fàstic. És que vosaltres no sabeu què mengen les mosques? Les mosques mengen caca. Sí. Mira, si va un gos pel carrer i es fa una caca, ve una mosca i nyam, se la menja. O va un gatet i es fa un pixum en el carrer, va la mosca i es banyen. Ai, no, les mosques no. A mi em fan fàstic, fora, no. Mosca no. Però la mosca era molt pesada. Bzing, fora. Bzing. Vale, d'acord. Em menjaré la mosca i després a la xiqueta. O al xiquet. El cas és que va esperar que vingui la mosca per així. Una altra volta. Però la mosca no volia que se la menjaren. Per això fugia. I fugint, no se'n va adonar que en la pota de l'os hi havia un terrible cuquet. Sí, terrible. Perquè per un xiquet una xiqueta no, però per a una mosca un cuquet és un animal terrible. El cuquet, en veure una mosca despistada, va obrir la boca i se'l va menjar. L'os mira el cuquet i li diu, però cuquet, què has fet? No veus que t'has menjat el meu berenar? T'has menjat la meua mosca! I el cuquet no va dir res, que els cuquets no parlen ni res. Però l'os li diu, tranquil, que no passa res, que ara te berenarà tu i ja està. El cuquet no volia que se'l berenaren i va intentar fugir com va poder de l'os. Es clavava per dins de les potes, de les garres i tan entretingut estava que no va veure que en un vassalet que estava al costat vivia una granota verda, gran, que va obrir una boca llarga i va treure una llengua llefiscosa. Va enganxar el cuquet i rap, se'l va menjar.
No, granota, què has fet? Que t'has menjat el meu berenar. No veus que t'has menjat el cuquet que s'ha menjat la meua mosca? Però tranquil·la, granota, que ara te menjaré a tu. I la granota va dir, croacata, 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 i va fugir. Va eixir fora de la cova. En tan mala sort que li pegava el sol i no va veure que a la porta de la cova hi havia un pardal que en veure una granoteta despistada va obrir el bec i piu! Se la va menjar. L'os li va dir, però pardalot, què has fet que no veus que t'has menjat el meu berenar? T'has menjat la granota, que s'ha menjat el cuquet, que s'ha menjat la meua mosca. Ara et menjaré a tu. I el pardal va dir, pio, ni pensar-lo. I se'n va anar volant. En tan mala sort que el gatet no sabia que un gatet estava aguantant-lo. I el gatet, en veure el pardal despistat, va obrir la boca i miau! Se'l va menjar. L'os diu, però això té que ser una broma, però gatot, què has fet? No veus que t'has menjat el meu berenar? Ara et menjaré a tu, perquè t'has menjat el gat, que s'ha menjat la granota, que s'ha menjat el cuquet, que s'ha menjat la meua mosca. I el gatet diu, marra, miau, i va pegar un botet per a fugir en tan mala sort, coses dels contes, que per allà va passar un llop ferotge, que en veure un gat que botava, se'l va menjar. I l'os enfadat va dir, s'ha acabat, va obrir la boca i... Es van passar el llop sense mastegar ni res. I va dir, ei, que jo no m'havia menjat mai una mosca, però que bona que està, i que bé que m'he quedat. Però clar, el llop estava dins de la panja i no volia estar allà. Es menejava molt per a veure si podia eixir, estava buscant per on eixir, l'os deia, per favor, esteu quiets, que m'esteu fent mal a la panja, no veig que així no puc fer la digestió, pareu, que... Oi, mare meua, i sabeu què? Que per la boca de l'os va eixir un llop, i del llop va eixir un gat, del gat un pardal, i del pardal una granota, de la granota un cuquet, i del cuquet una mosca. I no sabeu què? La mosca va ser la que més contenta es va quedar de tot el conte, perquè quan va veure tot aquell vomitat va dir, ui, mira, el meu berenar. Que sí, que ja ho he dit, que és que les mosques fan fàstic. I esta història, mira, la tinc així. És un conte que està en un llibre, com estem celebrant el dia del llibre, és el llibre del gran os que es van passar una mosca, i si el busqueu, segur que a les biblioteques el trobeu. Així està. Mira, voleu veure un poquet? La granota, el gatet... Bueno, igual estic un poquet lluny, perquè clar, és que estic a Alacant i no es veu molt, però este és el llibre que vos acabo de contar. Espero que el busqueu. No sé com anem, a veure... Jo penso que m'he donat temps a un conte més. Voleu un conte més? Tinc temps, no? D'un només. Sí. Molt bé, vinga, va. Això què és? Quac, quac. Quac, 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 quac. Quac, quac. Pues sí, un aneguet. Bueno, esta és una negueta que es passava tot el dia dient, ai, si jo tinguera un aneguet m'encantaria, jo el cuidaria tant si tinguera un aneguet xicotet, en ixes plometes, m'agraden els aneguets, si jo tinguera un aneguet el portaria, sabeu què és el que jo vull? Doncs un aneguet, que ja ho he dit, i tant ho va dir, que no va tindre un aneguet, què va? En va tindre 5, i a cada aneguet li va posar un nom. Mira, a este sabeu com li va dir? Li va dir quac, i a este li va dir quac, sí, i a este, pues quac, si era una negueta, què pensaves? I a este, sí, també, quac, i a este, no, a este com era xicotet li va posar quaquito, míralos, quac, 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 quaquito, i això és una cançó, que si voleu podeu ajudar-me un poquet des de l'escola, voleu? Mira, les mans a les cames i fem brom, pom, pom, brom, pom, pom, se'n recordeu, no? Quac, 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 quaquito, brom, pom, pom, brom, pom, pom. 5 aneguets té la negueta, 5 aneguets que carrega, quac, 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 quaquito, brom, pom, pom, brom, pom, pom. Este se'n troba en el gat. Només 4 han quedat.
quac, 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 quaquito, rom, pom, pom, rom, pom, pom. Uf, a pescar s'ha anat aquest i ara només queden 3. Quac, quac, quaquito, rom, pom, pom, rom, pom, pom. Uf, este troba el llop feroç i ara només queden 2. Quac, quaquito, rom, pom, pom, rom, pom, pom. Este l'oliva ha trobat, només un ha quedat. Este qui és? Quaquito. Uf, prom, pom, pom, prom, pom, pom. Quaquito troba un caimà i ara ja no en queda cap. Oh, la mare negueta, molt espantada, és cridar, tota enfadada. Quac, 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 Quaquito! El món sencer a escoltar-la, tremolar, i a tots els recupera. Perquè 5 aneguets té la negueta, 5 aneguets que carrega. 5 en té, 5 en cria, i els dona besets de nit i de dia. Sí? Doncs vinga, va, anem a besar-los. Quac, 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 Quaquito. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per haver-me acompanyat en este trosset de conte, en este trosset que sabeu què? Estan veient-lo tots els xiquets i totes les xiquetes, però de tot el País Valencià. O sigui que en este mateix moment podeu saludar, jo que sé, a gent d'Alacant, a gent de Castelló, a gent de València, digueu adeu, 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 perquè ens tornem a veure d'ací a no res, que d'ací a no res ja ens podem veure i trobar en les escoles i en les biblioteques. Un beset molt gran i que tingueu un feliç dia. Adeu.